Los Innovation Days son una iniciativa que reúne a 9 universidades y centros tecnológicos a lo largo de Europa para promover la emprendeduría en los estudiantes. Desde Lady Health apoyamos esta iniciativa porque los estudiantes de hoy en día necesitan todos esos skills para cumplir los roles que presentará el sistema sanitario en un futuro. Per la Universitat de Barcelona és especialment interessant participar en el Consorci Europeu 80 Health perquè ens permet desenvolupar accions com la present, l'Innovation Day, en què reunim alumnes de diferents facultats, de diferents universitats d'arreu de Catalunya i també algunes europees. Això ens permet portar aquests alumnes a reptes del camp de la salut i esperonar el seu esperit innovador i la seva capacitat d'adaptar-se a la societat i promoure els canvis. Estoy muy contenta de haber participado en esta jornada porque realmente creo que nos brindó herramientas muy importantes para poder seguir pensando en la innovación. Como equipo, pues fue una experiencia muy enriquecedora y que también está bien aprender de lo que van haciendo los otros. El nostre projecte es diu Innova Àgora i la nostra idea era crear una plataforma per als alumnes de primer curs de les universitats, facilitar-los una sèrie de tallers perquè ells milloressin les seves capacitats de time management o del control del temps, de com controlen el temps, tot dirigit una mica a crear una infraestructura pel suport dels estudiants que estaven a primer curs i per intentar prevenir les malalties de caire mental. Ha sido un día muy intenso, una jornada muy creativa, pero los resultados han sido bastante satisfactorios, con ideas muy rompedoras e innovadoras. Crec que ha sigut superprofitosa perquè ens ha permès entrar en un contacte amb un món que fins ara igual ens era una mica desconegut i amb l'ajuda de les xerrades que hem anat escoltant realment hem après moltíssim.